En aquest vídeo analitzarem les opcions de la base de dades Eurídice. Eurídice és la xarxa europea més completa per a buscar informació relativa als sistemes educatius de cada país. En l'actualitat engloba 42 unitats nacionals, ubicades als 38 països del programa Erasmus+. És necessari aclarir que a la base de dades existeixen més unitats nacionals que països, donat que alguns d'aquests es composen per diversos sistemes educatius, com el cas de Regne Unit o Bèlgica. En termes generals podrem trobar descripcions detallades i descripcions generals de sistemes educatius nacionals, informes temàtics comparatius dedicats a temes específics d'interès comunitari, informes de feis relacionats amb l'educació, com ara estructures de sistemes educatius nacionals, calendaris escolars, la comparació de salaris, del temps de formació requerit per als països i els nivells educatius. Des de la pàgina web principal podrem accedir al menú de les diferents seccions, així com una secció central que ens ofereix indicadors i e informació destacada. Euridici ofereix eminentment tres formes de buscar i recuperar informació d'acord amb els nostres interessos. Informes comparatius, sistemes educatius nacionals, notícies i articles. És important tindre en compte que la informació que recuperarem es troba en anglès, per això, recomanem que la recerca es realitzi sempre en aquest idioma. Amb tot, alguns documents també estan traduïts a diversos idiomes de la Unió Europea. Pel que respecta a la informació de sistemes educatius nacionals, l'antiga Euripèdia sol trobar-se en l'idioma oficial del país que aporta la informació i en anglès. Veiem ara un exemple de recuperació d'informació mitjançant informes comparatius. Fes clic a l'enllaç Informes comparatius. En aquesta secció trobarem informes dels darrers 5 anys. Si desitgem accedir al material amb més antiguetat, deurem realitzar una recerca en l'Oficina de Publicació de la Unió Europea. De forma preestablerta, aquesta secció ens ofereix un llistat en forma reixeta de la darrera documentació publicada. A les opcions de cerca podrem realitzar un filtrat per any i categoria de documentació, obre, emprar, el cercador. Fent clic en la informació, accedirem a la fitxa on ens mostrarà una descripció del material, així com les opcions per descarregar el material en les diferents idiomes en els que està publicat. Una de les principals característiques d'Eurídice és l'accés a la coneguda anteriorment Euripèdia. Eurídice ens permet accedir a una base de dades completa de sistemes educatius nacionals. Aquesta base de dades s'actualitza sovint i ens permet realitzar estudis comparatius entre els diferents sistemes educatius. Dintre de la secció podrem fer clic a la bandera del país que ens interessa per accedir a la fitxa amb tota la informació. De forma preestablerta, Eurídice ens ofereix la informació en anglès, però també podrem accedir a aquesta informació en l'idioma oficial del país que estem consultant fent clic al desplegable que trobarem en la part superior. Al clicar damunt de cada país ens apareix una pàgina descriptiva del seu sistema educatiu que conté els següents epígrafs a manera de resum general. Al mateix temps, l'estructura de la informació és idèntica per a tots els països, organitzant-se al voltant de 18 ítems, la qual cosa facilita la comparació d'informació entre països i l'accés a aquest. D'altra banda, si es desitja, es pot accedir directament al mateix indicador d'un país, facilitant la navegació comparativa. Un dels aspectes més interessants de les descripcions de cada sistema nacional és la inclusió d'un diagrama estandarditzat sobre l'organització del sistema educatiu. Per a una major comprensió dels diagrames, és recomanable consultar el document sobre l'estructura de sistemes educatius europeus que podem trobar a la secció d'informes comparatius. D'altra banda, cada fitxa ens oferirà un conjunt d'enllaços d'utilitat vinculats amb el sistema educatiu que estem consultant. Per últim, la secció Notícies i articles ens permet consultar les notícies més recents de tota la xarxa Eurydice, així com les publicacions més recents ordenades per ordre cronològic invers.